Hola classe, comencem amb un nou tema que s'anomena dels Àustries als Borbons, de com passarem de la casa dels Àustries a la casa dels Borbons. I ho anem a veure en diversos vídeos. Este primer s'anomena dels Reis Catòlics als Àustries. Si recordeu, en l'últim tema ens vàrem quedar amb els Reis Catòlics, Isabel i Ferran, que varen juntar els seus regnes de Castella i Aragó per tal de donar una unitat política a tot el regne. Isabel i Ferran varen tindre 5 fills: Isabel, Joan, Joana, Maria i Catalina, sols un baró i 4 xiques. Una d'elles, Joana, la Boja, va ser obligada a casar-se amb Felip el Vell i ni ella estava boja ni ell era vell. Es va casar quan tenia 16 anys amb Felip d'Habsburg, de la casa dels Àustries. Que sapigueu que l'amor, els prínceps, les princesses i el visqueren feliços per sempre no estava ni en els contes per a nens en aquella època. En aquella època tots els matrimonis reials eren pels diners, les terres o els beneficis que podien traure una família o l'altra. Este és Felip d'Habsburg i així tenim a Joana la Boja, que era Joana de Castella, filla dels Reis Catòlics, casada, com he dit, amb 16 anys, i ara anem a contar un poc de la seva vida. Al principi el seu matrimoni anava bé, però Joana es va quedar embarassada molt pront i Felip i ella es varen distanciar. Es va donar un distanciament de Felip perquè ella s'havia quedat embarassada. I Felip va començar a demostrar el seu interès cap a altres dones de la cort. Front a aquesta situació, Joana no va reaccionar com acostumaven les dones de l'època, que acceptaven les infidelitats del seu marit. Era algo habitual i era algo que les dones acceptaven. Joana li va demanar fidelitat i va dir: tu i jo estem casats i m'has de respectar, encara que jo estiga embarassada, no tens per què anar amb altres dones. Felip no va canviar la seva actitud i aleshores Joana es va deixar portar pels seus cels i començar a tindre unes actituds que estaven fora de lloc. Per exemple, recorde que li va tallar el cabell a una de les dones de la cort perquè pensava que ella i el seu marit estaven junts. Va començar a protagonitzar escenes fora de lloc, a tindre actituds que no eren correctes i d'ahir que li varen donar el nom de la Boja. Va haver un punt en què la relació millora, però succeeixen una sèrie d'aconteciments que fa que la cosa se torni a enturbiar una miqueta. Una d'elles és la mort del germà major, Joan, que era l'hereu al tro. Després va faltar la segona germana de Joana i el seu fill, i això va fer que Joana es convertira automàticament en hereva directa del regnat dels Reis Catòlics. La reina Isabel de Castella, la reina, va faltar i aquest fet provocà un enfrontament entre Ferran i Felip, entre Ferran i Felip, el marit de Joana, per veure qui dels dos era el que accedia al tro, argumentant que Joana patia una malaltia mental que li impedia fer-se càrrec. Felip guanyà aquella batalla, en un primer moment va ser ell el que va accedir i va pujar al tro, però l'alegria li va durar molt poc perquè va morir per causes que no estaven del tot clares. Així veiem una línia del temps que ho resumeix. N'hi ha un enfrontament entre Felip i Ferran pel tro, mor Felip,
unes circumstàncies que no estaven del tot clares i això va provocar que la visió que tenien de Joana en la cort no millorara. Clar, entre que la mort no estava molt clara, ella anava tots els dies a la cripta a visitar-lo, bueno, en fi, pues tot això no va millorar a que la gent seguirà pensant que Joana estava boja. I davant d'aquesta situació, Ferran, és a dir, el propi pare de Joana, tanca a Joana en Tordesillas, era una església, però vaja, ella estava tancada com si fos una presó, perquè no poguera regnar. Després va morir Ferran i el segon fill de Joana i de Felip va ser proclamat rei, que li diuen Carles. El fill de Joana i de Felip va ser proclamat rei. I també va mantenir a Joana tancada perquè, segons ell, no estava en condicions de regnar. I allí Joana se va quedar tancada fins que va morir. Carles I era net dels reis catòlics i fill de Joana de Castella i de Felip d'Habsburg. Per tant, ell pertany per part de pare a la casa dels Àustries, que és la que comença a regnar ara gràcies a Carles I. En iniciar el seu regnat es va trobar que era hereu de molts territoris, però també de molts problemes. Així veiem en un mapa els territoris que va heretar només va pujar al tro, se va trobar en molta feina feta. De sa mare i en color blau va heretar Castella, el nord d'Àfrica i les terres d'Amèrica. Recordeu que els reis catòlics van descobrir Amèrica, doncs totes les terres d'Amèrica. De son pare, i amb color morat, va heretar els Països Baixos, el Franc-Comtat i una part d'Itàlia. Del seu iaio, de Ferran, va heretar la part de color taronja, la corona d'Aragó, que Ferran era, recordeu, el rei de la corona d'Aragó, Nàpols, Sardenya i Sicília. I del iaio, per part de pare, de Felip d'Habsburg, el pare de Felip, va heretar el títol d'emperador del Imperi Romànic Germànic, que li va donar també el nom de Carles V. Aleshores, Carles, a banda de tot aquest territori, ell va conquerir Suïssa, a banda de tots aquests territoris que ja tenia, ell va conquerir altres Països Baixos, el comtat de Milà i algunes ciutats d'Àfrica. Amb tot aquest territori que ja va heretar i el que ell va conquerir, Carles I i V s'anomenava de les dues maneres. Carles I d'Espanya, per la part d'Espanya, i V per la part d'Alemanya. Doncs es va col·locar per damunt de tots els reis cristians i ell va agafar la responsabilitat de defensar el catolicisme. En morir, ara anem a parlar, abans de quan va morir, de tots els problemes que va heretar, perquè, clar, va heretar un territori molt gran, però quan més gran és un territori, de vegades més problemes tens. El primer problema que se va trobar, anem a parlar primer dels problemes interns, és que Carles va ser educat a Flandes, que és una ciutat. No parlava castellà. I, clar, va arribar a Espanya sense saber res de castellà. Ell va imposar consellers flamencs, flamencs no és l'animal, és que són les persones que viuen a Flandes, consellers flamencs que eren amics seus a la cort i s'oposà a la noblesa castellana, és a dir, no volia que continuaren els mateixos cortesans que hi havia abans, ell volia ficar als seus amics, que era la gent que coneixia. Només convocava corts per demanar diners, per a batalles, per a poder ser coronat com a emperador. Fins i tot va arribar a deixar el país, va abandonar el regne per a poder ser coronat emperador. I això, clar, va ser molt mal vist per tota la gent del poble. Va deixar a un amic de confiança al càrrec de la corona,
però la població ho va interpretar com que no li interessava el que ocorria al país. I després tingué moltes revoltes a Castella, a València i a Mallorca. Després també tingué molts problemes exteriors fora del país. El primer problema que se va trobar va ser amb els protestants, que va ser el principal problema de Carles I i V. El màxim representant del protestantisme era el frare Martí Luter. Este frare va crear una nova religió a partir del catolicisme. Ell havia demanat una reforma en l'Església, va escriure una tesis amb una sèrie de característiques en les quals explicava que les pràctiques que feia l'Església no eren correctes i que hi havia molta corrupció, és a dir, que s'aprofitaven d'aquest privilegi de ser part de l'Església. Algunes d'aquestes idees varen influir en prínceps alemanys i aleshores es va iniciar una divisió en la unitat cristiana, és a dir, el catolicisme que coneixíem fins ara se va, com si diguérem, dividir en dos. Els catòlics, que se van quedar per un costat, i en la part més de cap a Alemanya, el protestantisme. Es va estendre, com dic, per Alemanya, per Suïssa, països nòrdics, Anglaterra. I com he dit abans, ell va agafar com que tenia tant de territori a Europa, ell va agafar l'encàrrec, se'l va posar ell mateixa, l'encàrrec de defensar el catolicisme per damunt de tots aquests protestants. I aleshores, clar, estava sempre en una lluita contínua per tal que el protestantisme no s'estenguera més enllà. Després, un altre problema que tingué va ser l'imperi turc, que estava en expansió. Soliman el Magnífic era un turc que anava estenent el seu territori per l'est d'Europa. I l'últim dels seus problemes el tenia amb França. Amb França tenia una rivalitat personal amb el monarca francès. El monarca francès volia recuperar el poder que havia perdut en Europa i volia reconquerir territoris italians. I també sempre estaven a la gresca. En morir Carles I i V, el seu imperi va quedar dividit. Al seu germà Ferran li va donar el títol d'emperador amb tots els territoris austríacs i alemanys i al seu fill Felip II la resta de l'imperi i també la major part de tots els conflictes i problemes. Molt bé, doncs este és Felip II, fill de Carles I. Va continuar defensant el catolicisme a Europa, se va estar enfrontant als protestants a Anglaterra amb una flota anomenada l'Armada Invencible, fins que fou derrotada justament així en Anglaterra. I també va lluitar contra els turcs. Per poder fer front a totes aquestes guerres, Felip II va crear un dels exèrcits més poderosos que hi havia a Europa, que s'anomenaven els terços. A partir d'ací, després seguirem contant, estos són els dos primers Àustries que hem vist, els dos primers reis de la casa dels Àustries, Carles I i Felip II, que agafen el territori espanyol en un moment de màxima esplendor, que era quan més territori teníem. Després vingueren altres Àustries que ja no varen tindre tanta sort, i és el que anem a veure en el següent vídeo.